Hola, soc Saúl Garreta i hem vingut a buscar un dels cortals de Cal Gironi que hem vist amb el Google Earth. Crec que estem a prop, van anar a veure'l de lluny, crec que sol queden 3 o 4 parets, però bueno, anem a veure si ens hi apropem. Un dia vindrem amb raquetes de neu. Anem seguint les petjades d'alguna bestiola. Aquí són cavalls. O llops. Espero que sabrem tornar on està el cotxe, que l'hem deixat al final de la pista que porta al cortal de Mas d'en Pere, que després hi anirem. El cortal de Mas d'en Pere sembla que l'hem trobat, trucat a Joan Rabassa, que ell és caçador i ho coneix bastant això. Mira, això té pinta de prats. Perquè abans, mireu quina alzina més bonica. Mireu. Això sí que és un bon arbre. I aquí està clar que hi han passat els cavalls. A veure si no ho trobem. Mira, aquí ja es veuen camps de solanell, allà al fons. Amb el cadí, preciós. Això clarament és un camí. Bueno, em sembla que l'hem trobat. Allí veig unes parets de pedra. Això és una passada, tu. Què m'ho diria? Què faria d'explorador? Llàstima que no estigui el Martí i l'Albeta. La Joana ja és massa petita. Però ja ho hem trobat. En queda molt poca cosa, però ja ho hem trobat. Bueno, poca cosa, calla, que allà al fons ve una altra paret. Això tan petit no és. Mira, des d'aquí es veu perfectament els dos cortals de l'Ubac, el de Cal Lleí i el de Cal Gironi, que estan a uns 1.600, això vol dir que aquí estem amb aquesta roca, després ho mirarem amb el plano, però estem a... Perdoneu, si no estic gaire en forma, he de fer una mica de gimnàsia. Estem a 1.900, una cosa així. Que bonic. Que bonic. Quins prats. Això em penso que són talps, formigues, no ho sé. Que bonic. Mireu. Oh. Després quan em senti a mi mateix segur que me'n fotré de riure. Però és que això fa molta il·lusió, de veritat. Una tecnologia, trobar una cosa amb el Google Earth que no sabia ni que existia, veure que és una parcel·la des de Cal Gironi i que aquí, com no, doncs hi ha una edificació i molt gran. Aquí hi ha com un quadradet que no se sap molt bé el que és i no se sap si era un cortal o què era. Mira, ja segueixen les parets. Que bé. Just sota d'aquesta roca. O sigui, hi ha prats, sí senyor. Sembla que hagin fet algunes terrasses i tot. Hem atravessat tota aquesta muntanya i allí on puja la muntanya també hem vist un menhir, que hem fet abans la foto. No sé si és un menhir o és una pedra molt ben posada. Anem a seguir gravant. Les pedres que han caigut. Tota aquesta base ben plana.
Això que hi havia ser? No sé, Lluís Obiols ens ho dirà, el Carles Gascon, o algú que des de luego en sàpiga més que jo, perquè això a mi em supera. Que increïble, tu. Quin lloc. Quin lloc. Quin lloc i que gran, tu. Que gran. Hòstia. I què era? No sé. Per guardar les bestiar esculpit a la roca. Unes finestres tapiades. Aquí darrere encara hi ha alguna més. No, això són esbarzers, ja. Això, amb fotos més antigues, de l'any 56. Clar, és que això, aquesta pedra és... Això sí que és pedra seca. Aquí no hi pujaven ciment. I ara em costa saber exactament on estem. En els prats de... Si Solanelles està aquí baix o és l'altre barranc. Per mi que és l'altre barranc. Tot això són camps. Camps que queden damunt del poble. La situació dels dos cortals i estem més o menys a l'alçada doncs, del cortalet del riu. Per l'altra banda. Quin lloc. Orientat a sud.